portades de llibret amb una textura de mà necessitem els següents materials: silicona, cartolina blava per a fer el fons marí i després tinta de diferents blaus. Nosaltres en aquest cas hem utilitzat una més verdosa i altra més blava, com és esta. Posem la silicona dins d'un recipient, li afegim el tinte i la mesclem. Una vegada tenim la mescla feta, la escampem sobre la cartolina i ens quedarà una textura molt similar a la del mar que ara veurem. Un aspecte totalment d'aigües marines i la textura pues, és com si fos una goma, no taca, no embruta i cada una més ha quedat d'una tonalitat diferent. Ara ja sols caldrà tallar-ho en la forma que vulgueu. Nosaltres com volíem en forma circular ja imprimirem les cartolines per a poder retallar-ho, així ara que simplement ho tenim que anar retallant en la seva forma. Pegar-ho en la nostra portada, en aquest cas és esta. Nosaltres utilitzem la cola blanca per a que se quede despegat. I així ens queda una portada amb un toc marí diferent.